Els cangurs són marsupials que habiten a Austràlia. Un cangur és qualsevol dels grans macròpodes. El terme cangur és a vegades utilitzat en un sentit més ample per a referir-se a tots els membres de la família dels macròpodes. S'anomena el kiwi a qualsevol espècie d'ocell sense ales, de mida petita, endèmic de Nova Zelanda, del gènere Apteryx, de la mida aproximada d'una gallina domèstica. El kiwi és del llarg el més petit dels devoradors de petits vèrtebrats. Algunes espècies de kiwi estan en perill d'extinció. Kakapo. El lloro kakapo és el lloro més gros del món, ja que pot arribar a pesar 2,2 kg a la seva edat adulta. Aquesta peculiar au és endèmica de Nova Zelanda, on fa un segle era una espècie nombrosa a l'illa. Ara, per desgràcia, només en queden 142 exemplars adults. El kakapo és l'únic lloro no volador del món. També es distingeix per ser nocturn. Les plomes del kakapo són suaus i toves, per això el nom científic és Abroptilus, que significa plomes suaus. L'aranya de llom vermell. L'aranya de llom vermell és una aranya altament verinosa, que és originària d'Austràlia, tot i que hagi colonitzat altres regions. És un animal invertebrat. Les femelles medeixen 0,4 polzades i els mascles de 0,12 a 0,16 polzades. Les femelles solen viure de 2 a 3 anys i els mascles de 6 a 7 mesos. Són animals carnívors. Viuen a Austràlia, Nova Zelanda i el sud-est asiàtic. El tuatara és un animal que viu a l'Oceania, Nova Zelanda. És un rèptil que fa 70 centímetres de llargada. Mengen escarabats, aranyes, grills i etc. L'exemplar més vell de tuatara ha arribat als 117 anys. L'ú és l'animal més gros d'Austràlia. També és el segon ocell més gran del món. No volen. Viuen entre 10 i 20 anys. Són omnívors. Mengen fruites, llavors, etc. Posen entre 20 i 40 ous a l'any. El diable de Tasmània és un marsupial carnívor que actualment només es troba en estat salvatge a l'estat australià de Tasmània. El diable de Tasmània és l'únic membre vivent del gènere Sarcophilus amb la mida d'un gos, però robust i muscular. El diable de Tasmània és actualment el marsupial més gran del món, més gros del món, després de l'extinció del llop marsupial el 1936. És característic per al seu pelatge, la pudor que emet i la seva ferocitat quan s'alimenta. Se sap que la caça dels presos i que també s'alimenta de carronya. L'ornitorrinc és un mamífer semiaquàtic ovípar. És l'únic representant vivent de la família dels ornitorrinquids i el gènere Ornithorhynchus, juntament amb les quatre espècies d'equidnes. És una de les cinc espècies vivents del monotremes, l'únic grup de mamífers que ponen ous en lloc de parir cries vives. Igual que la resta dels monotremes, detecta les preses mitjançant l'electrocalització. És una de les poques espècies de mamífers verinosos que hi ha al món. Els espermos que tenen els mascles a les potes posteriors injecten un verí que pot causar un dolor intens als éssers humans.
Wombat és una espècie d'Austràlia en perill d'extinció. La principal característica que el distingeix és que les cries neixen quan encara no estan desenvolupades. La majoria dels marsupials, la diminuta cria, gairebé està en embrió i s'arrossega fins al marsupi localitzat al ventre de la mare, on s'aferra a un morgó i continua el seu creixement. El minicoraf, ja que s'alimenta gairebé exclusivament de termits, els que qualcassa irrompivament en un tronc o un túnel subterrani, recorrent-lo amb la seva llarga llengua enganxosa i menjant les que queden agafades a la pell. El casuari comú és un gran ocell no volador de la família dels casuaris, que habita en zones de la selva del nord-est a Austràlia, Nova Guinea i alguna illa propera. S'anomena també casuaris a la resta d'espècies de la seva família. Fa 127 o entre 127 i 170 centímetres d'alçària, amb un pes d'uns 58 quilograms les femelles i al voltant dels 32 grams els mascles. Era el segon ocell amb més pes del món. Plomatge dur i rígid, en general negre llustrós. Cara i coll blaus, clatell vermell i dos caruncles vermells penjant de la gola. Gran cos ossi sobre el cap. Els peus són furosos amb tres dits, l'interior dels quals està dotat d'una urpa de gran llargaire que pot utilitzar d'arma. El llop marí és un mamífer aquàtic que majoritàriament es localitza en oceans i mars australs. És un animal carnívor que s'alimenta de peixos, pops i calamars. Són llargs i gruixuts i malgrat la desigualtat en mida i pes entre femelles i mascles, consumeixen la mateixa quantitat d'aliments. Els wombats són marsupials australians i són quadrúpedes musculars de potes curtes i fan aproximadament un metre de llargada comptant amb una cua molt curta. Els wombats són herbívors i s'alimenten d'herbes. Habiten en caus que cauen amb els seus dents al davant i les seves urpes. El wombat viu uns 5 anys en llibertat. Un wombat pesa entre 20 i 35 quilos. Aquesta salamandra és una espècie d'amfibi. Té una longitud mitjana de 20 cm i pesa 19 grams. Té la pell llisa. És inconfusible pels seus colors de la pell. Taques grogues i el fons negre. Els seus colors són una arma secreta per defensar-se dels depredadors. El seu hàbitat és forestal. S'alimenten d'insectes vius que es poden trobar en zones humides, com de baix dels troncs. El col·le és un animal herbívor i vertebrat. Els col·les es caracteritzen per tenir els gos corporini sense cua. Els col·les viuen en l'est d'Àustria, a uns boscos d'eucaliptus. Els col·les medeixen entre 60 i 85 centímetres i pesen 4 a 15 quilograms. Els col·les mengen fulles d'eucalipto i mengen un quilo al dia. Els col·les es passen dormint 18 hores al dia.